faria unes cançons d'animació infantil. Vale? O sigui que ara sou, vosaltres sou nens. Jo sóc l'animador infantil, vosaltres sou nens, d'acord? Vinga, va, a veure, assagem-ho, eh? Molt bona tarda, nens i nenes separatistes, que esteu bé? Sí! Sí, sí, més agut. Que esteu bé? Sí! Que voleu cantar cançons? Sí! No us sento. Que voleu cantar cançons? Sí! I els que esteu aquí a l'ombra, veniu a seure també aquí, a gardinar com tothom. Vinga, va, aneu-vos a fer cap aquí. Això és molt català, eh? Com si fos un examen, això. Doncs va, vinga, abans de començar, m'agradaria exigir-vos una rondalla, un conte, i després fareu una cançó, eh? I per llegir aquest conte, he demanat la col·laboració d'una nena de Vic que ajudarà a llegir-me'l. Un aplaudiment per la Marta, que m'ajudarà a llegir-lo. Un moment, Marta, Marta, un moment, seu un moment, això és un aplaudiment català, a veure. A l'escenari, s'aplaudeix fort i es xiula amb ràbia i amb ganes. Un aplaudiment per la Marta! Esbiaixada de l'esdevenir i de les sensibilitats dels territoris annexionats per conquesta que formaven el reialme, mantenint així els esmentats súbdits en uns llims d'analfabetisme funcional afins als seus interessos. Aquesta caterva de barruts mantenia... Fes més pub, això. Aquesta, com que estàs explicant un conte, fes pels nens, va. Aquesta caterva de barruts mantenia també en el poder a una dinastia de caps d'estat, de marc record per nosaltres, restaurada per un dictador tronat i a presidents monolingües centralistes que, tot i ésser la riota internacional, volien imposar el seu concepte peculiar de democràcia superba i jurídica per salvaguardar la sagrada integritat territorial del regne. I tot això ho feien per una raó purament econòmica, d'estigma ucrónico-imperialista. Això no és més, eh? Possible, estàs posant l'accent al que venen. És impossible. Però de fer ucrónico-imperialista. Imperialista, sota l'empart del blindatge de la seva immutable llei, que, com havia passat sempre, no contemplava escoltar les raons de les diferents nacions que conformaven l'Estat, mai reconegudes, per cert, i encara menys autoritzar-les votant el sí. Aplaudiment ben fort per aquesta nena que ho ha fet molt bé. Va, i ara cantarem una cançó abans de començar per la... Manifest de la taula pel sí al referèndum sobre la independència de Catalunya, constituïda a Vic el 24 de maig de 2017. Les entitats i els partits polítics independentistes de Vic valorem la necessitat de disposar d'un espai de coordinació que multipliqui els esforços que exigiran els propers mesos, així com un espai d'unitat d'acció en defensa del referèndum i davant dels casos de repressió i persecució. Coincidim en l'anàlisi. A mesura que avancem cap al referèndum d'autodeterminació, la repressió de l'Estat es dirigirà agressivament a tots els nivells, nacional i municipal, institucional i popular. Així doncs, per tal de guanyar el referèndum, això és, garantir que es celebri i treballar per la victòria del sí, caldrà una mobilització constant i una campanya eficaç i intel·ligent. Coincidim també que per fer front a aquesta situació necessitarem un instrument útil, àgil i operatiu, que tot respectant l'autonomia de cada organització asseguri una millor coordinació. És per això que constituïm la taula de forces polítiques i socials independentistes de Vic, amb els següents objectius i funcions. 1. Dotar-nos d'instruments àgils de comunicació i traspàs d'informació que ens permetin respondre ràpidament i amb eficàcia a les necessitats de mobilització que es presentin. 2. Debatre conjuntament i consensuar la resposta que es doni des de Vic als intents de repressió que pateixen les nostres institucions i conciutadanes, institucions i conciutadanes per part de l'Estat o la justícia espanyoles. 3. Convocar i o donar suport de forma unitària a les mobilitzacions populars en suport de les institucions i persones que pateixin persecució i o repressió. 4. Optimitzar els esforços de cadascuna de les parts pel que fa a l'organització i assistència als actes en defensa del referèndum d'autodeterminació i de campanya pel sí, tot respectant en aquest últim punt les divergències argumentals que hi puguin haver. I 5. I últim,
generar dinàmiques de debat i consens des de la diversitat per tal d'encarar amb èxit, tot i les divergències, l'etapa post-referèndum i el procés constituent. Ja el van signar la Carme Vilaró en nom de l'ANC, l'Alfred Verdaguer en nom d'Òmnium, Anna R. en nom del PDeCAT, Joan Ballant en nom d'Esquerra, Joan Com en nom de la CUP i Capgirem Vic, Jaume Puig en nom de Demòcrates, Ivan Lapeira en nom de Solidaritat i Josep Ramon Soldevila en nom de Reagrupament. Un manifest que l'ANC de Vic també ha fet arribar a totes les entitats de la ciutat. De moment ja s'hi han adherit Unió de Pagesos a Osona, també la Fundació Doctor Trueta, entre moltes d'altres que ja han començat a fer saber el seu suport a aquest manifest. Per tant, també un aplaudiment per totes aquestes entitats que s'hi sumen. Taules com les de Vic o similars s'aniran constituint també les properes setmanes a la comarca. De fet, les últimes setmanes ja ho han fet Manlleu i la Vall del Gès, però en aquests casos han encaminat el manifest a favor del referèndum i no només a l'opció del sí. A Manlleu, per exemple, l'ANC ha incorporat tots els partits representats a l'Ajuntament, també Podem i Esquerra Unida, amb l'única excepció del PSC. Per tant, al seu manifest hi ha Esquerra Unida, Iniciativa, Podem, Demòcrates, PDeCAT, Esquerra, la CUP, Més, Òmnium, l'ANC i els sindicats UGT i Comissions Obreres. A Torelló, el manifest també té el suport de la CUP, de la GERC, PDeCAT, Fem Torelló, Esquerra, UGT, Comissions Obreres, Òmnium i Assemblea. A Sant Pere, Esquerra, Òmnium, Comissions Obreres, UGT i ANC. I a Sant Vicenç de Torelló, el PDeCAT, Esquerra, Sí, Bloc Municipal, Òmnium, el Grup Mixt Municipal i l'Assemblea. Avui hi ha representants també de la Vall del Gès de Manlleu que s'han adherit amb aquest manifest a favor del referèndum. Per tant, un altre aplaudiment per ells. Senyors, moltíssimes gràcies a tots. Ja podeu tornar a les vostres posicions. Sí que, Càtia, per exemple, et podries quedar aquí i també es quedarà l'Anna R, que de seguida ens adreçarà unes paraules com a alcaldessa de Vic, representant d'aquesta taula de partits i també com a representant de l'Associació de Municipis per la Independència. Per tant, de seguida comencem aquesta tanda de parlaments amb representants dels partits i les entitats, alguns d'ells que han vingut d'altres punts de Catalunya avui per ser també i donar suport en aquest acte. N'hi haurà molts, però no patiu perquè els hem demanat que siguin breus. Tenen 3 minuts com a molt per parlar i si poden ser menys encara molt millor. Per tant, que pugin també aquí a l'escenari Josep Sort en nom de Reagrupament, Oriol Bertran en nom de Solidaritat Catalana per la Independència, Antoni Castellà en nom de Demòcrates de Catalunya. També tenim la Càtia Junts en nom de la CUP. Marta Rovira en nom d'Esquerra Republicana. I també ens acompanya Jordi Turull en nom del PDeCAT. I per part de les entitats ens acompanya també Àlex Montes en representació de Sumaté. Jordi Bosch en nom d'Òmnium Cultural. I no podia faltar tampoc en aquest acte, sabem que ha tingut un periple d'activitats durant tot el dia, començant avui per un secretariat nacional a Sallent, Jordi Sánchez, president de l'Assemblea Nacional Catalana. Per tant, moltíssimes gràcies a tots vosaltres avui per ser a Vic. Comencem aquesta tanda de parlaments amb l'Anna R, alcaldessa de Vic i també representant de l'Associació de Municipis per la Independència i de la Taula de Partits de Vic. Anna, quan vulguis. Bona tarda a tothom. Moltes gràcies per ser aquí. Vic, sempre estem a l'alçada i es veu doncs, amb aquesta unitat que tenim aquí darrere i amb la quantitat de gent que avui ens heu volgut acompanyar. Primer de tot, també excusar a la presidenta de l'Associació de Municipis per la Independència, la Neus Lloberes, que avui no ens ha pogut acompanyar. Jo parlaré també en nom de l'AMI. A mi només m'agradaria, dius, i com que som tants, concretar una sèrie de coses. Primera, que el president ja ha posat data. L'1 d'octubre ja tenim data pel referèndum. Aquí es demostra la valentia del president i del govern de Catalunya que el seu compromís era posar data pel referèndum i nosaltres ara ja només tenim la feina. Tenim 112 dies
per poder demostrar què volem com a país. L'altre, i a més com a representant municipal, sabem que per poder fer el que ha dit el poble, pel que sempre ha demanat i fa 5 anys que demana, que és poder decidir, poder votar, els pobles i els ajuntaments haurem de posar-ho fàcil. I tots els que són representants de l'AMI, 800 municipis dels 947 que formen Catalunya, sabem i posarem facilitats, perquè els alcaldes i alcaldesses, regidors i regidores, estem a punt. I estarem a punt per aquell dia. I tot i així, que sabem que hi haurà problemes, entrebancs, ens faran por, amenaces. Ho sabem amb la pròpia pell que hi ha gent que ja li ha tocat el rebre. Però a nosaltres, els governants, ens toca això, escoltar el poble. I sabem i volem, perquè no ens fa por la democràcia, que hem de posar les urnes i que l'1 d'octubre votarem. Amb tot això, el que també voldria dir és un agraïment especial a l'Assemblea Nacional per tot el que ha fet, i com també a les altres entitats, però sobretot a l'Assemblea Nacional de Vic i d'Osona, perquè porten 5 anys d'una manera ferma, perseverant, dia darrere dia, fent aquest treball de pedagogia, d'explicar i de poder fer el que nosaltres decidirem l'1 d'octubre. Cada dissabte els tenim aquí a la parada de Casa Comella i demostren, doncs, aquesta gent que des d'un esperit voluntari i amb fermesa ens ajuden a tots a fer país. Jo només us vull dir que la ciutat de Vic estarà preparada per votar, que obrirem les portes perquè tothom, vulguin o no vulguin la independència, però vinguin a votar, perquè nosaltres no ens fa por les urnes i volem que la gent decideixi, hi hagi democràcia, i per això que ningú ara afluixi, que ningú s'arronsi, perquè ho farem i ho farem molt bé, més que Catalunya. Moltíssimes gràcies, Anna. Ara donem la paraula a Josep Sort en nom de Reagrupament. Bona tarda. Ahir vam saber la notícia que esperàvem fa molt de temps. Vam saber que ja podrem votar i quin dia podrem votar. Però hi ha gent que no vol que votem. Hi ha gent que vol fer-nos por. Hi ha gent que pensa que fent-nos por no votarem i en aquest sentit no anirem a les urnes. Doncs òbviament s'equivoquen. Sempre, sempre hem de tenir present una cosa. La nostra por és la seva força, i només aquesta, la seva força és que nosaltres ens quedem, i això no ho hem de fer possible. Hem de fer tot el possible per acompanyar a tothom que tingui la capacitat de votar per ser present el dia de les eleccions. Volen governar Catalunya sense passar per les urnes. És aquesta la seva teoria o la seva estratègia. I això no hem de consentir-ho. Hem de moure'ns, hem de mobilitzar tothom per aconseguir que el 90% o el 80% o el 90% dels catalans i les catalanes ens puguem mobilitzar i puguem, si pot ser, i esperem que sí naturalment, votar tots a favor, o la majoria, a favor de la independència. Ho necessitem i ho volem. Moltes gràcies. Veig encara molta gent dreta aquí i aquí hi ha bastantes cadires buides. Ara el sol i la calor ja afluixats, si voleu anar prenent posició. Gràcies, Josep. Donem la paraula ara a Oriol Bertran en nom de Solidaritat Catalana per la Independència. Bona tarda. Primer, jo volia agrair l'Assemblea per haver organitzat aquest acte unitari i també en aquesta plaça tan emblemàtica que ha viscut la història recent de l'independentisme. Ahir, quan s'anunciava la data i la pregunta pel referèndum, una data propera i una pregunta clara i concisa, pensava que, ves per on, a la plaça de Vic, a la plaça Major de Vic, es celebra el primer acte unitari després de l'anunci de la data i la pregunta del referèndum. Però no només aquesta plaça ha viscut l'acte d'avui, també fou en aquesta plaça quan es van donar els resultats de la primera onada de consulta sobre la independència, recordeu, el desembre de l'any 2019
Quan el desembre del 2009 aquí es van fer públics els resultats d'aquella primera tanda de consultes sobre la independència, tot aquell moviment, recordeu que tenia com a fita principal la convocatòria d'un referèndum oficial sobre la independència per part de les institucions catalanes. Llavors, en aquella època, poca gent hi creia que això fos quelcom que s'esdevingués ràpid, quelcom pocs anys després, perquè 8 anys en termes històrics és un temps efímer, 8 anys després tenim ja convocat el referèndum oficial sobre la independència. També en aquella passa, jo la recordo quan vam iniciar Solidaritat per la Independència, vam fer un dels primers actes aquí. Llavors, tota una sèrie d'organitzacions, també reagrupament, plantejàvem que la independència ja era per ara, que havíem de superar aquella idea del cap a la independència per passar a voler la independència per ara, per viure l'ara. Llavors, alguna gent ens deia, voleu córrer massa, aquest independentisme express, voleu córrer massa. Pocs anys després, tot el catalanisme, no només els que llavors érem independentistes, sinó tot el catalanisme ha assumit la necessitat de la independència per ara. La necessitat vital de viure-la i de gaudir-la ara. Nosaltres, la nostra generació, les generacions que avui són presents al nostre país. Doncs bé, l'1 d'octubre és el gran dia, hem de votar i hem de tenir present que ens hem de felicitar per totes aquestes etapes que hem viscut, per tot aquest treball que hem fet, però que el més difícil encara resta per fer. I el més difícil resta celebrar efectivament aquest referèndum, posar les urnes, defensar-les, aconseguir una gran participació i sobretot guanyar-lo. Aquest referèndum l'hem de guanyar, perquè seria quelcom que no ens podríem perdonar si no féssim tot l'esforç durant aquests mesos per guanyar aquest referèndum d'una manera clara, contundent i que doni una imatge de cara a la comunitat internacional que sigui la de la independència irreversible. Per tot això us encoratjo que fem aquesta feina aquests propers mesos, que ens esforcem, que ho donem tot perquè d'aquí a poc puguem veure la llibertat. Moltes gràcies, visca Catalunya lliure! Gràcies, Oriol. Cedint la paraula ara a Antoni Castellà, que ens parlarà en nom de Demòcrates de Catalunya. Bona tarda. Vic, demà hi ha un acte impressionant, el primer acte impressionant unitari, però no podia ser d'una altra manera que prèviament a demà el primer acte unitari també sigui aquí, a Vic. Ahir el president va dir data, va dir pregunta, i aquest matí pensava que diràs a Vic, i us vull llegir dues cites, perquè quan penses en la data i la pregunta, la primera és una referència al 9 d'abril del 1939, penal de Burgos, Carrasco i Formiguera. No m'espanta l'amor, la crec el més digne coronament de la meva vida. El 14 d'octubre de 1940, Castell de Montjuïc, president Companys. No tinc por, la meva petitesa no podia esperar una fi més digna per Catalunya i el que representa la pau, la justícia i l'amor. Gràcies a ells avui estem aquí. Gràcies a tots ells i tants i tants i tantes catalanes que han patit injustícia, que han patit repressió, que ni tan sols albiràvem el que podem tenir a la mà, gràcies a ells avui estem aquí, estem de peu, alçats per guanyar la nostra llibertat. Hem de dir que aquesta vegada, gràcies a totes aquestes generacions, ara podem dir que tot un poble tossudament alçat el dia 1 d'octubre votarà. Votarem a l'1 d'octubre, guanyarà el sí i declararem la independència del nostre país. Ho farem. Tenim 16 setmanes. Ho deia l'Anna, l'alcaldessa. Només 16 setmanes. 16 setmanes que ens hem de mantenir units, com estem aquí. 16 setmanes per convèncer la majoria dels catalans, a tots, els del sí i els del no, perquè això va de democràcia i llibertat. L'estat espanyol ho intentarà tot per evitar que votem. Ho intentarà tot. Però fer-ho possible, ara, només depèn de nosaltres. Facin el que facin. El compromís del president de la Generalitat, de tot el govern, dels 72 diputats, el nostre compromís és insubornable i hem d'agafar-nos el compromís de que facin el que facin, no ens aturaran. El dia 1 d'octubre tindrem les urnes a la nostra disposició. Perquè ara ho tenim a tocar. És el somni de generacions de catalans i catalanes de poder-ho fer realitat.
Ara, si volem, si hi ha una majoria de catalans que volen, si estem d'acord, podem construir una república catalana. Podem construir una república radicalment democràtica. Una república en el qual les dones i els homes tinguin les mateixes oportunitats, en el marc d'una societat profundament culta i, en tant culta, lliure. Un país pròsper, on la prosperitat respecti abans de tot la dignitat de les persones i la sostenibilitat del medi. Una república on la diferència entre el més ric i el més pobre sigui mínima i que, per tant, l'equitat i la justícia social ho abraci tot. Per tant, una Catalunya, una república catalana, democràtica, solidària i fraternal. Aquesta és la república que alguns somiaren. Aquesta és la que tenim tots ara nosaltres a l'abast. I probablement no és només que tinguem el dret a tenir-la. Probablement tenim l'obligació ètica i moral d'aconseguir-ho. Tenim l'obligació ètica i moral per totes aquelles persones, totes aquelles dones i homes que van patir injustícia durant tantes generacions. Però probablement, sobretot, tenim l'obligació d'assolir-ho, ètica i moralment, per totes les generacions de catalans que vindran més endavant. Per tant, fem-ho. A l'1 d'octubre, tots a votar. Gràcies. Gràcies, Antoni. Ara cedim la paraula a Càtia Junts, que ens parlarà en nom de la CUP. Bona tarda a totes i a tots. Començo amb una cita de Gramsci, que el dia 11 de febrer de 1917, Gramsci publicava en la seva revista Ciutat Futura un article que deia: «Odio els indiferents. Crec que viure vol dir prendre partit. Qui veritablement viu no pot deixar de ser ciutadà i partisà. La indiferència i la bulla són parasitisme, són covardia, no vida. Per això odio els indiferents. La indiferència és pes mort de la història. La indiferència opera potentment en la història. Opera passivament, però opera. És la fatalitat, allò que no es pot comptar. Torça programes i arruïna els plans millor concebuts. És la matèria bruta, bruta, desbaratadora de la intel·ligència». I aquí tanco amb Gramsci. Avui, dia 10 de juny de 2017, repetim: sí, viure vol dir prendre partit. Aquest pensament té 90 anys. És fresc, legítim i potent. El fem nostre també. Avui, dia 10 de juny, ja tenim data, ja tenim pregunta. Ara sí que és l'hora. Referèndum i victòria. Cap por, cap pas enrere, fins a les últimes conseqüències. Sí, viure vol dir prendre partit. La mobilització permanent per exercir l'autodeterminació, tot això va néixer al carrer i acabarà al carrer posant i defensant urnes, aplicant i defensant el resultat. Som milers de ciutadanes que hem sortit al carrer. Som ciutadanes autòctones i immigrades, autòctons i immigrants. Que no ens rendirem, que no ens plegarem. No deixarem la nostra lluita al carrer i en les institucions. Exigim que es respecti el nostre dret d'autodeterminació. Exigim que ens respecti. I desobeirem si cal. Si les lleis són injustes, no les acceptarem. I desobeirem. Defensarem el nostre dret a decidir. És bo recordar que és a partir del no de la CUP, als pressupostos 2016, que el referèndum s'incorpora al full de ruta. És bo recordar-ho perquè és referèndum allò que uneix el 80% de la població. És bo recordar-lo perquè el referèndum de l'1 d'octubre serà un veritable element de ruptura democràtica amb l'estat espanyol. També és bo recordar que el referèndum va rebre un amplíssim suport de les bases de l'ANC al passat estiu. Així, exigim al govern determinació a l'hora de desobeir i defensar el referèndum vinculant, tant el sí com el no. I li exigim també transparència, perquè el que estem fent és totalment legítim. No ens hem d'amagar de res. Alhora, emplacem a totes les forces a no ser ambigües,
cal defensar el referèndum i cal defensar-ne l'aplicació dels seus resultats. Al carrer, la participació popular garantirà el caràcter vinculant d'aquest si viure vol dir prendre partit. El govern de l'Estat espanyol ha dibuixat aquesta línia. El govern de l'Estat espanyol ens nega el nostre dret a la llibertat de votar. Així, els col·lectius, organitzacions i partits han de decidir si estan del costat de la democràcia, del referèndum o de la repressió estatal. Alhora, si decideixen estar al costat de la democràcia, caldrà prendre partit, sí de república o no de monarquia borbònica. Ara i aquí la decisió és clara, democràcia o repressió, república o monarquia. Tornem a la ciutat futura de Gramsci i trobem aquestes paraules. Blasfemen obscenament. I nosaltres avui, indignades i indignats, diem: el govern de l'Estat espanyol blasfema obscenament. Si hi ha repressió, aprenem del moviment 3003, com diu el seu manifest. Denunciem l'obsessió, l'abús i la desproporció amb què es comporta l'actual govern espanyol sota l'escut dels tribunals, portant a judici unes idees i volent-les reprimir per forma desmesurada i il·legal, fet que impedeix un mínim funcionament democràtic respectant la llibertat de la ciutadania, independentment de les seves idees i pensament polític. Tanco aquí el paràgraf del manifest. El moviment 3003 és l'exemple que, sense partidismes, amb generositat per part de tothom i tenint clar que, malgrat totes les diferències que tenim, que són moltes, la voluntat d'autodeterminar-nos democràticament, sigui per si o no, uneix a molta gent. Denunciem que durant tots aquests anys també s'hi ha confós transversalitat amb uniformitat, posant en dubte el valor de la pluralitat del moviment independentista, quan la pluralitat del moviment independentista és la seva gran força. Sí, viure vol dir prendre partit. Dir-vos que en tots aquests anys de mobilització, moltes de nosaltres hem sortit al carrer amb amics i amigues, familiars i persones conegudes. Hem fet sobre taules llarguíssimes. Hem discutit perquè uns eren de dretes i altres d'esquerra, però amb un punt de consens absolut. Sempre hem estat d'acord amb el nostre dret de decidir, a votar, quantes històries personals tenim, quantes vivències i quanta intel·ligència al parlar de llibertats i democràcia i amb les ganes d'exercir-les. També volem fer un petit homenatge aquí. Volem fer un petit homenatge a totes les famílies i persones amigues que han perdut algun ésser estimat que, com nosaltres, sortia al carrer. Xerava hores interminables a sobre taula sobre la nostra història de lluita i estratègies per la independència. Com nosaltres, eren persones que defensaven el dret a decidir, el dret a ser lliures, persones que han pres partit. Però que el dia d'avui, que finalment tenim la data i la pregunta, ja no hi som amb nosaltres, lamentablement. Aquest petit homenatge de record és per dir que la nostra i la vostra lluita popular pel sí o per el no finalment està a punt de fer-se realitat. Posarem les urnes i seguirem amb valentia i, si cal, desobeirem per defensar el resultat del referèndum i fer-lo vincular. Sí, viure vol dir prendre partit i també vol dir tenir memòria. Visca Catalunya lliure! Sol, però si voleu anar venint, no passa res. Aquí dalt ens estem rostint, però de moment ho estem aguantant. Anem ja pels últims parlaments, després tornarem a tenir una nova actuació d'en Quim Vila. Ara el torn de paraula és per Marta Rovira, en nom d'Esquerra Republicana. Bona tarda a tothom. Mireu, avui toca dir més que mai que el referèndum és imparable, perquè ja té una data.
i té una bona data. 1 d'octubre va ser el primer dia que moltes dones van exercir el seu dret de vot quan no el podien haver exercit mai. Per tant, les dones tornarem a exercir el nostre dret de vot i tornarem a decidir ser ciutadanes i decidirem pel nostre futur. El referèndum avui és imparable perquè també té una pregunta. I vam dir, i vam acordar, i vam consensuar 1000 vegades que aquesta pregunta havia de ser clara i havia de ser concisa. I a mi em sembla que ho és. Podem provar si voleu. Voleu que Catalunya sigui un estat independent en forma de república? Sí! S'entén perfectament. I la resposta és binària i nosaltres la tenim molt clara. Optem pel sí. El referèndum avui és imparable perquè tindrà totes les garanties democràtiques, totes. Tindrà urnes, tindrà cens, tindrà meses, tindrà col·legis, tindrà sindicatura electoral, tindrà una comissió de garanties. Perquè fa 30 anys que en aquest país es vota i nosaltres sabem com organitzar una jornada electoral i ho farem. El referèndum també és d'haver imparable perquè des del Parlament de Catalunya treballem perquè tingui una llei, una cobertura legal, perquè no posi en risc a ningú, perquè els que treballin tinguin una empara jurídica, perquè els que vagin a votar sàpiguen que aquell vot és decisiu i perquè l'endemà puguem fer el resultat clarament vinculant. El referèndum també és clarament imparable perquè us tenen a tots vosaltres, milers i milers de ciutadans i ciutadanes d'aquest país que protegiran les urnes fins l'últim moment. Us té a tots vosaltres, el 80% de ciutadans d'aquest país, els demòcrates, els que defensen un dret que ens pertany, que és inalienable, que és irrevocable, que és una potestat innata, que és el dret a decidir què volem ser com a poble, com a país. Per això és imparable, perquè defensarem aquest dret fins a les últimes conseqüències. Per defensar la democràcia utilitzarem tots els instruments que nosaltres tenim a l'abast. N'estic convençudíssima. I el referèndum avui resulta imparable, resulta clarament imparable, perquè per més amenaces que ens posin a sobre la taula, per més querelles, per més fiscalies, per més tribunals constitucionals, aquest referèndum tindrà un marc legal internacional. El Tribunal Constitucional no el podrà parar, no el podrà impugnar i no el podrà suspendre. Serà en tot cas la justícia internacional que dirà que ho hem fet bé, que ho hem fet amb garanties democràtiques, que ho hem fet amb una sindicatura electoral, que hem votat massivament i que ens hem donat un resultat per tenir tot el futur a les nostres mans. Per això el referèndum avui és imparable. I estic convençuda que aquest 80% de ciutadans demòcrates ho faran tot per defensar les urnes, aquest 80% de ciutadans que avui saben que l'única manera de donar sortida al nostre país és posant unes urnes, votant i decidint, aquests demòcrates optaran pel sí. Per això resulta imparable i per això resulta decisiu aquest referèndum, perquè després del referèndum obrirem les portes a un procés constituent gegantí. Decidirem construir un país més digne, més just i més lliure. Ens donarem totes les oportunitats del món perquè hi tenim dret a construir aquesta república catalana que volem per tots, la voldrem fer entre tots i la voldrem fer per tothom. Visca Catalunya, salut i república! Acabant les intervencions polítiques, cedim la paraula a Jordi Turull, que ens parlarà en nom del PDeCAT. Bé, molt bona tarda. Jo ho hem dit tots, tenim data i tenim pregunta. I això vol dir, tenir data i tenir pregunta, vol dir que la decisió del que ha de ser aquest país està en mans dels ciutadans, està en mans de milions i milions de catalans i de catalanes. No està en mans ni d'un tribunal ni d'una fiscalia, està en mans dels catalans i de les catalanes. Data i pregunta, i per tant ara el que hem de fer és guanyar. Jo sóc dels que penso i us convido tots a que tinguem clar que guanyarem més per l'ànima que no pas per la matèria. Guanyarem per l'actitud que ens ha portat fins aquí. No us concentreu, no perdeu el temps amb aquest relat que ens volen imposar. La Marta ho ha dit molt bé, les urnes hi seran, la llei hi serà, el cens hi serà, tot estarà perfectament previst, tot estarà perfectament calculat i tot hi serà. Dediquem-nos a posar el bo i millor de l'actitud que ens ha portat fins aquí. I quina és aquesta actitud? L'actitud vol dir tenir en tot moment d'aquí, aquests 111 dies que ens queden, sentit de transcendència. El que anem a fer és molt gros.
El que anem a fer no ho ha fet cap altra generació de catalans. Nosaltres tenim l'immens honor, però també la immensa responsabilitat de que això vagi bé. Sentit de transcendència vol dir que les futures generacions no ens jutjaran per qui ha estat el més heroic, qui ha estat el més valent, qui l'ha dita més grossa. Ens jutjaran només per si ho hem fet bé i ho hem fet possible. I sentit de transcendència vol dir autoexigència, vol dir que cadascú pensi i jo què hi puc aportar, que mirem endavant, que no ens mirem al costat, que cadascú dins les seves possibilitats hi aporti el màxim. Això és sentit de transcendència. No hi haurà segona volta. No hi haurà segona volta. Tenim 112 dies per fer-ho i per fer-ho molt bé. I la millor actitud també és aquella, perquè l'Estat ens l'ha deixat per nosaltres sols, que és encomanar la il·lusió i l'esperança de que sent independents podrem viure molt millor. L'Estat ha agafat el discurs de l'amenaça, ha agafat el discurs de la resignació, ha agafat el discurs de la por. Sabeu per què l'Estat està tot el dia fent el discurs de la por? Perquè ells sí que tenen por, perquè ells veuen que va en sèrio això i perquè ells veuen que a partir del dia 1 d'octubre nosaltres serem independents. Ens han deixat aquest discurs. L'Estat espanyol per Catalunya només té la resignació. L'Estat espanyol ens diu, els catalans esteu per treballar, per pagar i per callar, perquè la que aixequeu el dit amenaça i querella el canto. A nosaltres ens han deixat tot el missatge de la il·lusió i l'esperança. I finalment la tercera actitud, que és el de la fermesa, davant dels embats que vindrà l'Estat, també s'hi han referit. Ja heu vist com les gasten aquest Estat. Allà on no arriba la seva força política, el seu suport popular, i fan arribar a través de la judicialització de la política, a través de la politització de la justícia. Ens condemnen per posar urnes, ens persegueixen per la nostra ideologia, persegueixen a la mesa del Parlament, persegueixen a la gent per explicar com es fa una truita, persegueixen a la gent, estan absolutament desesperats. Però nosaltres hem aguantat tot això i seguirem aguantant, perquè sabeu què passarà? Ells fins ara han pogut perseguir a un, han pogut condemnar a un altre, en el president Mas, en Quico Homs, estan mirant de perseguir a la presidenta Forcadell, etc. Però el dia que sortim, el president de la Generalitat, amb tot el govern, els 72 diputats, centenars d'alcaldes i alcaldesses, milers i milers de regidors i regidores i sobretot centenars de milers de persones, els desbordarem democràticament. Per això fan el discurs de la por, perquè tenen por, perquè veuen que això va en sèrio i perquè veuen que nosaltres, amb les millors actituds, els guanyarem amb ells amb les seves pitjors actituds. I finalment, a disfrutar aquests 112 dies. La cara d'emprenyats ja la posaran ells. A nosaltres, que se'ns vegi als ulls la il·lusió i l'esperança. Donem-ho tot, no hi ha segona volta. I quan d'aquí uns anys ens preguntin, perquè tothom ens ho preguntarà, i tu el 2017 què vas fer, que tots puguem dir, jo també hi era, jo també ho vaig fer possible. Visca Catalunya Lliure! Moltes gràcies, Jordi. I ara tots ells els hi podria fer un toc d'atenció, perquè mireu que els hi diem, sigueu greus, que sou molts, però ja veieu que a l'hora de la veritat, ells quan tenen aquí el micro, fan una miqueta, si m'ho permeteu, i amb tots els respectes el que volen. Però vaja, que avui té mèrit estar aquí perquè és el primer acte unitari després de l'anunci de la data i la pregunta del referèndum. I també, com en recordaven tots ells, queden 16 setmanes, 112 dies, per tant, ens queda molta feina per fer encara en poc temps. I a més també té mèrit ser avui aquí amb aquest sol, que avui estem aquí dalt tots ben rostits. Sí que demanaré a les entitats si poden ser més breus amb les seves intervencions finals. Comencem amb Àlex Montes, en nom de Sumate. Buenas tardes. Bona tarda a tothom, agrair a l'Assemblea aquest acte. I bueno, començarem amb una lectura d'un petit redacte de l'associació i comença així. Hoy estoy aquí representando una asociación modesta, pequeña, pero grande a la vez por lo que significa, y de la cual me siento orgulloso, que es Sumate, a la cual, senyor Sánchez, aquesta pancarta m'ha agradat molt, eh? Vinguis d'on vinguis, República Catalana. Somos una asociación que nace para aglutinar una parte de la sociedad que hasta hace muy poco tiempo no era partícipe
de este gran proceso hacia una república catalana. Personas castellanoparlantes o personas catalanoparlants, persones nacides en Catalunya o vingudes d'altres parts, però persones que saben respectar altres cultures, estimar-les i també fer-les seves. Persones que no tenen 8 cognoms catalans, persones que se han ido uniendo poco a poco al independentismo de Cataluña. Personas que quieren un futuro mejor, personas que desean una república que en Cataluña hoy es posible. Y que no es un sueño de esos perdedores de hace 80 años. Personas que desean una sociedad más justa, más equitativa, con más oportunidades. Personas que están hartas de tanta corrupción y que ya son conscientes que necesitamos un reset a todos los niveles. A todas estas personas decimos que este proceso es también de ellos y para ellos. Que no importa la lengua que hablemos, no importa de dónde venimos ni a dónde vamos. Que tenim una oportunitat per fer un estat en futur on tothom tindrà cabuda. Des de nostra associació queremos comunicar que ara és el moment d'estar a l'alçada i hem de treballar tots plegats. Partits, associacions, tots som importants perquè aquesta és la nostra veritable força. Nos hemos adherido a todas las mesas de entidades que nos ha permitido nuestra estructura y reafirmamos nuestro compromiso con el referéndum y también por el sí a una nueva república catalana. Es per això que som avui aquí, es per això que hi serem, on i quan calgui. Con estas palabras nos ponemos a la disposición del govern y entidades para trabajar conjuntamente por un objetivo común. Visca la república catalana. Moltes gràcies, muchas gracias. Gràcies, Àlex. Ara intervindrà Jordi Bosch, representant Òmnium Cultural. Hola, bona tarda a tots i gràcies per convidar-nos. La veritat és que jo sí que seré molt breu, només volia donar dues idees bàsiques, una al voltant de la unitat i l'altra al voltant de la democràcia. Escolteu, ahir es va anunciar la data i la pregunta, es va fer en un acte institucional, unitari, potent. Demà, com sabeu, a Montjuïc tenim un altre acte, un acte de la societat civil, un acte en què la gent mostrarà el seu suport en aquest referèndum convocat per l'octubre, també un acte unitari, i avui felicitar-vos, per tant, a la gent d'Osona, a la gent de Vic, per haver fet aquest acte també unitari, on partits, on entitats, heu constituït aquesta taula. Perquè la unitat és el que ens ha portat fins aquí i la unitat és la que ens permetrà la victòria final. Precisament el lema que ha acompanyat una mica també aquest procés de unitat, urnes, independència, és un lema, és un leitmotiv que ens ha de portar fins a l'octubre i fins a després. L'octubre serà una fita, serà un referèndum, en el qual esperem, evidentment, que guanyi el sí, aquí estem els del sí, però en tot cas, a partir d'aquell moment encara haurem de treballar molt, no? Per tant, unitat. Anem a la qüestió essencial de la democràcia. Respecte a la democràcia, és evident, això va de democràcia. Va de democràcia i va de participació. I per tant, malgrat aquí estem els del sí, i per tant, els aquí presents, entenc, la majoria, votarem que sí, també volíem fer un crit a expressar que la gent que vulgui votar que no, evidentment, l'hem de cridar a votar, s'ha de sentir cridada. Els que vulguin votar que sí, els que vulguin votar que no, els que vulguin votar en blanc, i per tant en aquest sentit us animem evidentment a fer-ho, perquè és de democràcia del que estem parlant, és en la participació allà on ens jugarem que posteriorment tinguem totes les eines per fer que aquest referèndum de veritat sigui vinculant, de veritat sigui respectat internacionalment. Per tant, escolteu, a defensar el vot, a defensar el vot afirmatiu, evidentment, però estem parlant també de democràcia. I escolteu, per tant, continuem, ànims, demà ens veiem tots a Montjuïc a les 12 del migdia, estic segur que de Vic, evidentment, doncs, des de l'ANC, també des d'Òmnium, hi vindreu molta gent, esperem que a poc, doncs, també tota la gent, no? Per exemple, com és en el cas d'Òmnium, en aquesta campanya que ha fet aquests darrers mesos, la campanya de lluites compartides, que segur que coneixeu i alguns de vosaltres heu participat, els anem parlant amb totes aquestes entitats, aquests partits també, que no estan avui aquí,
per anar-se incorporant una mica doncs, en el procés i sobretot anar animant-los a que votem. Endavant, visca Catalunya Lliure. Gràcies, Jordi. I acabem aquest torn de parlaments amb el president de l'Assemblea Nacional Catalana, en Jordi Sánchez. Molt bona tarda, amigues i amics. És el respecte a les campanes de la plaça. Escolteu, molt content de que Vic hagueu tingut l'encert de fer l'acte el dia després. Un acte que és molt important perquè demostra, jo crec, la vitalitat del moment en què avui la societat catalana mira cap al futur. Molta gent em pregunta, quan parleu d'unitat, quan parleu de transversalitat, què voleu dir? Un exemple que avui l'hem vist aquí. Fa pocs minuts, en aquest micròfon, hem pogut escoltar una persona llegir en Carrasco i Formiguera. I pocs minuts després, aquí mateix, hem escoltat una altra persona i així a l'Antonio Gramsci. Qui sàpiga qui era en Carrasco i Formiguera, qui sàpiga qui era l'Antonio Gramsci, sabem que és un orgull per aquest país que avui aquí dalt, haguem pogut escoltar amb voluntat d'unitat les paraules d'en Gramsci, d'en Carrasco i Formiguera en la mateixa direcció. Tenim dignitat, estem compromesos, volem el país i volem que la veu del poble mai més sigui silenciada per cap govern. Això és la unitat del que representem tots nosaltres aquí, de Gramsci a Carrasco i Formiguera. Tenim el millor horitzó que havíem pogut mai imaginar. Tenim un govern, el nostre, el legítim, el legal, compromès en donar veu al poble. Molta gent havia dit, voleu dir que arribarà el dia de l'anunci de l'edat i la pregunta? Doncs sí, ha arribat. Ara, els que no volen ni data ni pregunta diuen, això és teatre, no serveix per res. Fa quatre dies ens amenaçaven en que quan hi hagués a dir pregunta s'obririen els cels i caurien tots els mals sobre el nostre país. Nosaltres només tenim un únic i indispensable aliat, la confiança en nosaltres mateixos. Hem arribat fins aquí, tenim data i pregunta, tenim una majoria al Parlament guanyada el 27 de setembre, tenim un compromís de més de 800 ajuntaments amb l'exercici del dret a l'autodeterminació i en la construcció d'un nou país. I el més important, tenim una majoria d'aquest país compromesa a fer una república, efectivament, per tothom, vinguem d'on vinguem, parlem la llengua que parlem, haguem nascut on haguem nascut i visquem on visquem, perquè tenim la determinació de la nostra voluntat. Tenim confiança. Aquests anys no només hem construït un moviment ciutadà únic a Europa, que ha portat a les portes del referèndum a Catalunya. També tenim la construcció d'una confiança. Avui sabem que quan els ciutadans i les ciutadanes d'aquest país, la gent del país, la gent normal, vol, no hi ha res que pugui impedir aquesta voluntat. I nosaltres ho hem volgut al carrer, ho vam voler a les consultes del 2009 i del 2010, ho vam voler a la mobilització del 10 de juliol del 2010 en contra de la sentència del Constitucional, ho vam voler a les diades del 12, vàrem fer la via catalana, vàrem construir la V-baixa, vàrem emplenar la Meridiana, vàrem portar a milers de persones, centenars de milers de persones, a la mobilització de l'11 de setembre de l'any passat a Berga, Tarragona, Lleida, Barcelona i a Salt. I ho vàrem voler el 9 de novembre. I també ho hem de dir, si avui estem aquí, si avui tenim un 1 d'octubre com a horitzó de la llibertat i de la democràcia, és perquè també vàrem tenir un 9 de novembre. També vàrem tenir un moment màgic, un moment on, amb la via catalana també com a element central, vàrem demostrar-nos que teníem capacitat de treballar conjuntament, i permeteu que torni a l'exemple, la gent que llegeix i estima Gramsci i la gent que se sap hereva d'en Carrasco i Formiguera. Aquesta és la força de tot un poble. I avui també, i acabo, ho vull dir molt clarament, tenim data i pregunta
perquè hi ha una classe política decidida a no claudicar, perquè tenim un govern decidit a no deixar-se atemorir, perquè tenim un Parlament de Catalunya amb una majoria inequívocament compromesa amb el dret a l'autodeterminació i a portar fins al final el mandat que els hi varen donar el 27 de setembre. I perquè tenim milers d'homes i dones treballant en els ajuntaments dels nostres pobles per servir realment el ciutadà. Ells, els nostres representants que tantes vegades els hem exigit, que tantes vegades els hem criticat, avui tots ells són dignes exemples del que vol dir estar al servei d'un país. Nosaltres estem orgullosos de la nostra gent que ens governa i que ens representa als ajuntaments, al Parlament i, lògicament, a la Generalitat. I sabem que no ens fallareu. I nosaltres, aquí, avui a Vic i demà a Barcelona, us volem dir molt clarament, tampoc us fallarem. Quan calgui estarem al carrer. I si hem de sortir a defensar el Parlament de Catalunya, perquè algú té la temptació de tancar portes i finestres perquè d'allà no surti cap llei que permeti convocar el referèndum, nosaltres, ciutadans d'aquest país, estarem a les portes del Parlament de Catalunya perquè totes les portes estiguin obertes i el vostre vot i el mandat que us vam donar pugui sortir i arribar a tots els carrers del nostre país. I estarem també amb els nostres representants quan es vulguin silenciar, quan es vulguin multar, quan es vulguin jutjar. Afortunadament, crec que no anirem a temps passats. També us he de dir que l'anterior president de la Generalitat que va ser jutjat per Espanya va ser afusellat a Montjuïc. Potser avui Espanya no afusella presidents de la Generalitat, però també els jutja. I quan un president d'un país és jutjat, el que és posat davant del tribunal és tot el país que el va escollir, tot el país que va acompanyar-lo a les urnes. Aquest és el que Espanya ha d'entendre. Quan es toca un representant del poble, s'amenaça el poble. I quan s'amenaça el poble, que no ens vinguin a parlar de democràcies. Qui fa cops d'estat és qui impedeix que les urnes parlin, no qui vol que les urnes circulin i arribin a tots els racons del país. Ens toca treballar fort i dur. Tenim un estiu molt intens. Tenim un inici de tardor molt prometedora. L'1 d'octubre, si volem, podrem portar aquest país a les portes de la llibertat. Demà serà un gran dia, ho deia ara en Jordi Bosch. Només dir-vos, perquè tinguem clar que el poble, la gent, volem, que demà, sense haver invertit ni un euro en publicitat, ni un euro, preveiem que serem desenes i desenes de milers de persones que emplenarem els carrers i les places al voltant de les quatre columnes en Puig i Cadafalch. En aquests moments tenim més de 140 autocars d'arreu del país que demà faran via cap a Barcelona per celebrar que tenim data i pregunta i per fer costat als representants nostres en el Parlament i en el Govern. Aquest és l'orgull de formar part d'un país i d'una societat que sap el que vol. I si volem, podrem. Només ens queda respondre a una pregunta, clara i binària, com deia la Marta. Volem sí o no? Sí! Si volem, podrem. I volem amb un sí ben clar, que era el sí de la República Catalana, que el dia 1 d'octubre desbordarà segur les urnes d'aquest país. Gràcies per fer-ho possible. Endavant Vic, endavant amb la il·lusió, el projecte del país és nostre, fem-ho per nosaltres i fem-ho per la gent que d'aquí uns anys tindrà el protagonisme d'aquest país, pels nostres fills i pels nostres nets. Endavant i visca Catalunya! Faria l'acte de demà a Montjuïc.
Recordeu que des d'Osona també s'organitzen autocars per anar-hi. Si aneu a aquesta parada d'aquí al costat, encara hi ha tiquets per apuntar-vos per demà a les 12 del migdia ser a Montjuïc i donar suport en aquest acte, en aquest primer gran acte, després d'avui, d'aquest d'aquí Vic, d'aquest acte a favor del referèndum. Moltíssimes gràcies a tots avui per acompanyar-nos. Unitat, em sembla que és la paraula que més sentirem des d'ara i fins al setembre, i sobretot s'hi referien en aquestes tres últimes intervencions. La paraula més repetida també aquesta tarda, per tant, unitat, és la petició que farem en aquests mesos decisius, en aquests 112 dies, 16 setmanes que queden fins a l'1 d'octubre. Gràcies a tots per ser avui aquí a Vic, per acompanyar-nos i donar suport en aquesta taula pel sí al referèndum convocada per l'Assemblea de Vic. Moltes gràcies. Podeu tornar a baix, que ja no fa sol. Una nova actuació del seu espectacle. És el més absurd que hi ha. Va farcit de vells propòsits, nous d'ingenus i un pedaç que porta escrit fracàs. I a Madrid no els fan cap cas. Vinga, va! Putes i ramonetes, què dius, Iceta? Què dius, Iceta? Què dius? Va, va! Vinga, va! Vinga, reposeu. Putes i ramonetes, en veritat de pandarins, amb cosquells i rabelluela sota l'ombra d'en Fatxin, para papà, Fatxin, i mereixen la perdiu. Vinga, va! Putes i ramonetes, què dius, Iceta, què dius, Iceta, què dius? Seu el segon vagó deia que el federalisme pot fer rebrotar il·lusió en la població, ai senyor, però els seus ni fred ni calor. Vinga, va! Putes i ramonetes, què dius, Iceta? Va, fort! Obrim la boca i que anem fora, va! Fort! Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, per ser catalans està molt bé, eh? El darrer unionista del més ranci diplodoc que aplaudeix la comitiva perquè el tren no du en lloc passiu feliç pedoc que l'esquerra ja els fa el joc. Vinga, va! Putes i ramonetes, què dius, Iceta, què dius, Iceta, què dius? Toca't els ous, la cançó enfadosa, desesperada dels sobresous.
la seva atractiva oferta és enviar els tancs. Per tan curiós, d'aigus trons en camp. Thank you.
Doncs moltes gràcies, Sebastià. Punt final. Aquest primer acte de l'ANC de Vic després de l'anunci de data i pregunta. Demà al migdia, recordeu, estem convocats amb un juic.